irà un viatge a Londres per assistir a la boda del rei d'Anglaterra. Després de múltiples viatges, viatja per fi a Constantinoble, d'on s'enamora de la princesa Carmesina. Però primer té que expulsar els turcs, per així proclamar-se Cèsar de l'Imperi Bizantí. Per Déu! Carmesina. Carmesina. Tirant lo blanc. Una novel·la escrita per Joanot Martorell.